got a friend, what's his name? Peter Pan. Peter Pan! He's so brave he cut off Captain Hook's hand. Give the pirates his boarding chance, he loses half a lance. The brave and wonderful boy, Peter Pan. Oh yeah, and did I mention he could fly? Buenas amigos y amigas, hoy nos encontramos en la fiesta bicicleta del Vendrí. Vamos a dar una vueltecita por aquí, a ver si encontramos, a ver si vemos nuestra carroza. Veréis nuestra carroza, qué chula que es. Y bueno, iremos grabando durante toda la fiesta. Pues si no os habéis dado cuenta, vamos de cerditos. Esta es la carroza que se han currado este año los padres de la guardería Mistral. La casita de los tres cerditos. The rulers say we need it, you know they always do. They paint their foes as savages and protesters as fools. You say you don't believe it, I think you know it's true. These people are not enemies, they've done nothing to you. You can't force me to fight. I will not take a life. Love your neighbor as yourself. Leave your weapons on the shelf. Let the peace respect the rights. Give up the human sacrifice. Warfare brings us poverty, no matter what they claim. Let's stop all this hypocrisy and killing in the name. Love your neighbor as yourself. Leave your weapons on the shelf. Let the peace respect the rights. Give up. Ja són 76, era l'any 1942, quan el Joan Fuster va decidir, després de veure els tres toms, tirar endavant uns tres toms per a bicicletes. Gràcies a la residència d'avis de la Montanyeta per participar un any més en aquesta festa de la bicicleta i les seves flors. I ara veiem ja l'escola de Sol Mestral i el seu conte dels tres porquets. La casa faig de palla i si ve allò som els tres porquets, la-la, la-la, allò que ens fa por, la-la, no, no,
somos Nada. Hem pas ja a una altra escola bressol, la del Puig. Els amics del Puig també presents a la festa de la bicicleta del Vendrell. I donem pas a l'escola Àngel Guimarà, una escola Àngel Guimarà que ha anat al cinema i fruit de la seva estada al cinema i del visionat de la pel·lícula d'animació Coco ens arriben també a la Rambla del Vendrell. El Sagrat Cor també desfilant amb la seva denominació d'origen Penedès, No Hi Ha Res. Participants també d'aquesta festa de la bicicleta en la seva 76a edició. Moltes gràcies. Gràcies a tota la parellada de Santa Oliva per la vostra participació un cop més en aquesta festa de la bicicleta. No ha plogut des de l'any 1942, quan el Jan Fuster va decidir tirar endavant aquests tres toms en bicicleta. Gràcies a l'Escola Àngels Garriga també per la vostra participació. En aquesta festa de la bicicleta, gràcies per venir, gràcies per participar, gràcies per fer gran la festa de la bicicleta del Vendrell. L'AMPA de l'escola Pau Casals també present en aquesta festa de la bicicleta en la seva 76a edició. Passant als terracos de l'escola Pau Casals, una festa de la bicicleta que, recordem un cop més, organitza la Regidoria de Cultura i Festes de l'Ajuntament de Vendrell i ho fa amb el suport de Bon Preu i Esclat, amb Mercader Integral al costat, amb l'Enriquent Ram, Viatges Penedès, en Diver Park Lúdic i el Club Open Natura. L'escola Marta Mata ens protegeix els esculls de corall. Gràcies per participar també en aquesta festa de la bicicleta des de l'escola Marta Mata. No vagis molt de pressa.
presents també en aquesta festa de la bicicleta del Vendrell. Gràcies per la vostra participació un any més. Els amics de la bici, de la família de Xan, gràcies també per participar. El conte dels tres porquets que s'han endut aquest primer premi del grup més divertit i original. Aquesta categoria carrosses, el que està dotat ja amb 600 euros, és un premi que va a parar a una escola que durant tot el recorregut has estat explicant un conte avui. El conte dels tres porquets i l'escola Bressol Mestral.